lo que heu vist en aquella sala de les cristal·litzacions, de baixa temperatura, d'alta... Lo racó i els arbres van fora, un altre forn. Este és un forn alemà. Casa Naber, alemà, boníssim. A l'institut, quan he estat estos 8 anys de professor, ne van comprar un exactament igualet que este. L'únic que gasta molt menys. Perquè este gasta 15.000 watts. Mireu quines resistències. Mireu, vosaltres sabeu que el fil de la llum, el fil de la llumeta de dins, hi ha un filament que és el que es posa incandescent. Aneu corrent, aneu circulant. Estos són els prestatges, si voleu ne poso un. Per cert, lo pots posar tan alt com vulgues. Si la peça és bastant alteta, no cal cap prestatge. Ella soleta ja ocupa. Que no! Veus? Tens estos topes, que això aguanta los 1.500 graus i fas una altra lleixeta. Que tens manises, manises d'estes. Pues posen les manises aquí dins i te'n caben un munt. Compreneu? O sigui, l'important és, ja que la cuita és molt cara, aprofitar l'espai al màxim. Aneu passant. Però sempre per la voreta de la porta surt una miqueta de fum. Mira la que va sortir la de fum. Este és el forn. Este forn me'l vaig fer jo. La primera vegada que vaig demanar l'excedència per estar 2 anys, que van ser 3, que van ser 4 i que al final van ser 5, sense anar a classe, vaig pensar que aquest forn que acabeu de veure ara era massa petit. Si tu apretes amb el peu, la tapa puja en un eje i tu la corres, la partes i tens el poal allí per a poder posar peces, per a poder llevar. Però clar, si este fornet està a 1.000 graus, quan tu traus les peces, què passarà? Quan hagués acabat de traure i hagués posat les altres, en quina temperatura es quedarà? El doble. Què dius, ara el doble? Si el teníem a 1.000 graus, si el teníem a 1.000 graus i hem destapat el forn, què li passa a la temperatura? Què li passa a la caldor? Que es perd? Si treus la tapa d'aquell forn, la temperatura se'n va per amunt, per amunt. No et pots posar així perquè et cremaries. Surt, però a lo bèstia. Se dispara. Llavors, quan tu has tret les peces, has posat les noves i dius, vaig a tancar el forn, lo tanques i tornes a donar gas per a que puja la temperatura i cobre les altres, resulta que tu l'has obert a 1.000 i quan tornes a obrir, quan tornes a tapar per a donar gas, s'ha quedat a 200 graus. Tot el que més se n'ha anat, s'ha perdut. Clar, això és llançar molta energia, molta caloria, i això és un pecat, avui en dia que anem justos d'energia. Què vaig pensar jo ara fa 14 anys? Doncs vaig pensar fer un forn al revés, un forn cap per avall. Heu vist mai un forn cap per avall? No. Mira, això és el que vaig fer jo aquell dia. Lo vaig firmar i tot, aquí diu Joan Panisello, el vaig firmar i tot perquè és una de les obres que considero que m'ha quedat més bé. En fi, m'han parlat de fins i tot patentar-lo i de més, que tot són tonteries, perquè després a qui li convé també teu còpia, per tant vaig dir, no, el que li interessa li donaré jo els planos i que si va ser un igualet que no hi ha problema. No vaig a traure-hi negoci. 1.000 litros hi caben aquí dins. I per entendre ni surten les peces de deu pensar que si no hi ha porta, no hi ha porta. Fumeral sí que n'hi ha, mira. És del fumeral, el que ara està tapat. Sabeu on està la porta? Vai. Lo secret està aquí. Uf. Vine. Te vas pensar que ho vaig de broma. Pesa o no? Si algú vol s'ho és pesat. És plom, eh? Ah, pots de fer paper d'estat. Calleu. Lo pots? Però pesa o no? Au, prou. Veu que els ascensors tenen al costat uns contrapesos. Ara, com hi ha augmentat els contrapesos, no em serà difícil, suposo. Puja tot xulet, puja en una sola mà. En una sola mà. Ara l'heu vist la porta on està, ja? Una porta grandíssima, immensa. I algú em pot preguntar, hi ha allò que és allò? Un forat. Un forat? És un forat fet expressament, gràcies a un fotògraf, no ventile, no. Quan jo este estiu traia peces, els fotògrafs pobres, ai, per aquí en terra, fan fotos, aparta't que vinc, lleva, no sé quantos. I un, Guille Barbera, em va dir, escolta, per què no fas un forat allà baix? Este forat té tapa, eh? El que l'he destapat este matí per a que poguéssiu veure. Total, que ara els fotògrafs se senten allí detrás, tenen en primer plano la peça aquí dins, veuen l'interior del forn al roig viu, me veuen a mi tapat, en careta i demés, traient les peces i, claro, estan els fotògrafs i la televisió. Aquell dia jo vaig en guants d'amianto, els tinc aquí dalt, o guants de diverses classes, vaig en aquest tipus de pinzes o un altre tipus de pinza que està aquí,
aquí n'hi ha més, hi ha bales, hi ha de tot. I és qüestió de la peça que tinc aquí, traure-la al roig viu... I aparteu-vos. I la tiro aquí, ara no hi ha problema, perquè això és gelat, però la tiro aquí dins. Aquests d'allà, aquell dia estan per allà baix, per allà... O sigui, tinc gent assentada per allà dalt, tots s'estan acompanyant. I aquí baixen bastants de saquets de serradura i la gent me tira la serradura dins, la serradura fa unes llames impressionants, ja heu vist fotografies i més, jo aquí baix bufant i fent tota la història. Total, que quan calculo el temps que ha de passar perquè s'hagi fet la reducció, llavors és qüestió de la peça aquesta, traure-la d'aquí dins i emportar-me-la en esta treballera. Esta manera està plena d'aigua. I quan jo veig que el color que hi ha aquí és aquell color exacte que jo volia, allò que jo buscava, no m'ho he de pensar dos vegades. Ho he de pescar immediatament i ho he de tirar aquí dins l'aigua. Ja està. Veieu aquí baix? Aquí baix, en este tros de fusta, i aquí en esta punta de fusta, i fins i tot en esta, tinc la gent que freguen. Tinc esparts, espòntecs, dels altres metàl·lics i demés, i polvos i tal, per al final traure, rentar les peces, deixar-les allà, després fem la fotografia, i al final ho celebrem en un xampanyet, o en un cava, o en un... que sigui, fem un berenaret o un soparet a les 12 o a la 1 de la matinada, a l'hora que acabem, i endavant. La primera de dins i la segona de dins, que són de manta ceràmica i aguanten els 1.200 graus. I la tercera, la interior, aquella a la que li toca el foc directe, aquella aguanta 1.400 graus. Jo no sol passar de 1.300, 1.310, 1.320, màxim. Per tant, va sobradeta ella, no patix. Correcte? Quin avantatge té este? Pues, el forn de dins, per escalfar-lo, m'ha de fer un tip d'hores i hores i hores i gasta llum, gasta llum, gasta llum. Per què? Perquè les parets van absorbint calor. Què passa? Que quan s'acaba la cuita, com les parets estan plenes de calor, no pots obrir el forn, que et petaria tot. T'has d'esperar un dia senceret perquè el forn se va gelant. A des m'ho preguntava algú, i què fa per a treure les peces? Dic, fos fill meu, esperar-me un dia i un dia i mig a que es gele. Este no. Este puges això tranquil·lament, com que això no és material de pedra, com el d'allí, de refractari, no peta, no li passa absolutament res, t'aguanta la temperatura tan bé com vols, i és una autèntica meravella. Què passa quan jo ja he tornat a carregar el forn? Pues, ojo, ja sabeu, eh? Esta és la clau. La torno a posar aquí, claro, com ara li he posat pes damunt, en una mà amb sobre, eh? Tapo, ep, llavors jo ja destapo el forn, i aquí tinc una entrada, dos entrades, tres entrades i quatre entrades de gas. Metxeros, aquí hi ha, detrás hi ha bombones de butà. Aquí n'hi ha 3 i 3, 6, i al darrere n'hi ha 6 més, 12. Només ne gasto 3, eh? Perquè quan s'acaben les 3, tinc 3 i encara... Per a què? Per a que no em s'escape gas per aquí. Quan jo dic, això ja està a punt, aquí hi ha un piròmetre digital, què em dius? La temperatura que hi ha a la part baixa del forn, i la temperatura que hi ha a la part alta del forn, per si em convé apretar més els metxeros de baix o el de dalt. O sigui, és un forn que està molt pensat, molt calculat. Aquesta altura està molt calculada. Això està pensat per a quan van els quatre metxeros, per això quan només n'hi van dos, només me cal obrir mitja ximenea. Correcte? O sigui, és un forn molt calibrat, molt pensat, molt pràctic. Si volgués arribar jo en este forn a 1.000 graus, en un quart o 20 minuts, me sobraria temps.